Albert, bon dia. Hola, què tal? On estem? Mira, estem a la terrassa de la final, amb Porrera darrere, no? Quan vam parlar de on podíem fer l'entrevista, o quan jo vaig pensar on podia fer l'entrevista, vaig pensar que era el millor lloc per dues raons. Primer, perquè és l'edifici que per nosaltres significa molt i on ens ha passat la desgràcia de la Filomena, però també perquè darrere hi tinc Porrera, que m'escalfa ara mateix, que és el poble que per nosaltres és molt important, tant pels dos fundadors, tant com per en Lluís com pel meu pare, i com ara la segona generació, en aquest cas, que darrere les nostres etiquetes, darrere el nostre projecte, sempre el poble ha de ser el més important, no? Ha de ser qui s'ha de sortir, qui ha de repercutir tota la feina que fem, no? I per això portar-vos aquí per mi portar-te aquí per mi era una alegria i poder mostrar a darrere del poble era el que jo volia i on em sentia com a casa, no? I, o sigui que gràcies per venir i és un plaer Gràcies veure's per aquí. acollir-nos. Com estàs? Doncs ara estic bé, he passat com una tempesta, no? Havia llegit en un llibre de Murakami que deia que les persones canviem en el sentit de que quan passa una tempesta com la que he passat jo, no només en el sentit de la Filomena, sinó també del Covid, del mildiu, de tot el que ens ha passat tant el 2020 com a principis del 2021. És una tempesta que quan la superes no saps si l'has superat, però no saps com has sobreviscut. Moltes vegades no saps si la tempesta ja ha acabat o no, però que si saps és que la persona que va entrar en aquesta tempesta és molt diferent a la persona que n'ha sortit, no? I segurament per això són les tempestes, no? I l'Albert d'ara, o el que sóc jo ara, és molt diferent del que va començar en aquesta tempesta i m'ho agafo una mica així, no? Els valors que tinc ara de moltes coses que faig són molt diferents dels valors que tenia abans. Perdona, i ara estic en aquest moment de buscar totes les parts positives possibles, no només per mi, sinó per encarar-ho també en el meu equip de treball que tenim al celler, no? Si jo estic positiu i els que estem al meu voltant estem positius, doncs segurament ens sortirem més fàcilment que si veiem negativitat una mica en tot això. I tant, i molta negativitat que va venir donada per aquell 10 de gener a les 6 del matí en què rebeu la notícia de que la tempesta de la que parles, la Filomena, òbviament us fa enfondre el sostre del vostre celler i és un moment de, no, un punt i a part. A més a tot agafa llum. Si tu no estàs físicament aquí i els primers dies no pots ni tan sols venir a veure què és el que passa. Com vius aquells primers moments? Bueno, la veritat és que va ser un xoc molt dur, segurament després de la mort del meu pare, un dels pitjors dies de la meva vida. I no només en temes de... Sobretot, molta gent quan parlàvem d'això parlàvem del material que hem perdut, de tot el que s'ha perdut de dins, no? Però és més també el que s'ha arribat a perdre en temes emocionals també, no? És un edifici que era molt important per nosaltres perquè és on fèiem el vi, on jo hi passava moltes hores en Brema, i passo moltes hores també quan no és Brema, però on hi ha tots els meus somnis, tots els meus projectes, tot el que representa el meu futur, i que cada cop et diuen, doncs, escolta'm, avui s'ha acabat, no? Aquest edifici està totalment enfonsat. Doncs va ser dur, va ser molt dur. Després jo viure a 5 quilòmetres d'aquí, en una masia al mig del Norrega, va fer que jo no pogués venir aquí en 4 dies, i això va passar el 10, i fins al 14 de gener ja no vaig poder venir a veure què havia passat. En aquest moment em vaig fer bastant a la idea de que havia perdut molta producció, molta cosa de vi que tenia aquí. Això em va ajudar molt en el sentit que quan vaig arribar i vaig veure que podíem recuperar algunes coses, cada cosa que recuperàvem era una victòria, i això és el que al final em vaig poder agafar, no? O sigui, intentar recuperar el màxim possible perquè l'activitat del celler no parés. O sigui, el problema més greu que teníem és que si haguéssim perdut totes les ampolles i tot el viadoll que teníem en aquest edifici és que l'activitat del celler hagués hagut de parar, perquè fins al 2021, la Brema al 2021 no haguéssim pogut vendre fins al 2023, per tant, això significava que d'aquell dia fins al 2023 l'activitat econòmica del celler parava, per tant, el que havia de fer un celler com nosaltres, que tenim 15 treballadors del poble, havíem de parar, i per tant, despedir gent. Això era el que em feia patir més, perquè tinc la sort de treballar en un celler que el qui el va fundar, tant el meu pare com en Lluís Llach, la filosofia era social i per tant una de les coses més importants és que la majoria de treballadors fossin del poble i que això revertís en el poble. Com us
us he explicat abans. Per tant, si això no tenia seguiment, doncs per mi era un problema molt greu. Però quan vaig veure que podíem recuperar bastantes coses de sota la neu i de sota les teules, va ser com una alegria dir no ho he perdut tot, seguirem com puguem. I també la veritat és que en aquell moment també, aquella setmana tan dura de recuperar coses de sota les teules, em va servir molt per veure que tenia un equip de persones dins del celler, no només dins del celler, sinó amics que m'envoltaven, o la meva dona, que vam fer pinya i cada cop que recuperàvem una cosa era com si guanyéssim la Champions, era com una alegria impressionant, i això va ser la part maca de dins de la tristesa després del Filomena. I una altra de les coses que reivindicaves molt és que malgrat la tristesa del moment, i ara entrarem amb les pèrdues materials, dins de tot va passar a les 6 del matí que no hi havia cap persona dins, no? Això és el més important. Sí, va passar a les 6 del matí, has de pensar que això va passar el diumenge, nosaltres el dilluns havíem d'estar embotellant tots aquí dins, per tant, per sort no va passar quan nosaltres hi érem a dins, però també per sort no va passar quan hi havia gent, nosaltres estem en un lloc que és molt cèntric, a la plaça del poble, hi ha un carrer peatonal just al costat, la tarda abans estaven jugant nens amb la neu i aquella paret també va fotre cap a fora al carrer, per tant, o sigui, la part principal de tot això és que ningú ha fet mal i la resta tot és substituïble. Hem passat el dol, no? Un dol d'haver perdut un edifici emblemàtic, que és un edifici construït el 1881, un edifici que era molt important per la història vitivinícola de la zona, no només de Porreres, sinó de tot el Priorat, un edifici on s'hi produïen al voltant d'1 milió de litres abans de la filoxera, no? I perdre això és emocionalment dur, però a la vegada ara ens ho agafem amb una altra visió d'intentar fer un celler nou a dins del poble com el meu pare ens deia. I emocionalment dur precisament, o sigui, per Porrera, òbviament, per el valor que té, del que ens estàs explicant, però també perquè al final és el projecte que el teu pare i el Lluís d'entrada comencen, no? Amb aquesta idea. Sí, la idea d'estar al mig del poble és una idea molt bonica, però com comprendreu, logísticament és molt difícil, sobretot un celler com nosaltres que produïm al voltant de 120.000 ampolles, estàvem dins d'un poble de 400 habitants, amb els problemes que comporta això, és difícil treballar-hi, però a la vegada els dos fundadors van voler estar al mig del poble per aquestes raons, per rehabilitar dos edificis que estaven al mig del poble, per que la majoria de treballadors fossin del poble i perquè la gent que ens vingués a visitar es quedés a dormir, dinar, a sopar al poble i així economia al poble, no? O sigui que quan va passar això, molts companys em van dir, bueno, doncs a veure, ara potser faries un pensament i t'agradaria més tenir un celler a les afores, no? I jo vaig pensar que no, que jo faig vi no perquè tinc una logística fàcil ni perquè, sinó jo faig vi per moltes altres coses, no? I no només perquè m'agrada fer vi i perquè el disfruto, sinó per tot el que hi ha al darrere. I per això disfruto fent vi aquí a Porrera. Què és el primer que li dius, o què és la primera conversa, les primeres paraules que us diu amb en Lluís ja, quan us parleu? Sí, amb en Lluís va ser difícil perquè en aquell moment estava en una reunió amb no sé qui, amb una reunió política, crec, i ens va ser complicat connectar des de les 7 del matí, però més endavant sí que ens vam trucar i li vaig explicar, no s'ho creia. A mi m'era molt difícil treure les paraules perquè entre plors i falta de cobertura, perquè l'altra cosa és que no només estava sitiat amb temes de poder venir fins aquí, sinó que a l'hora de trucar per telèfon era molt difícil. I fins i tot a mi quan m'ho van anunciar, en Roger, quan em va dir que havia caigut la taulada, va ser per WhatsApp, perquè em va dir Albert, t'he de trucar, i dic no podem parlar perquè no tinc cobertura, per tant em va dir Albert, és la taulada final, i em va dir estic plorant, i vaig dir, bueno, doncs algú greu deu haver passat, no? I després quan em va enviar fotos ja va ser... I vaig deixar el mòbil i ja no el vaig trucar, em penso, fins 2 dies després, per tema que estava una mica en xoc encara, i amb en Lluís va ser això, li vaig anunciar a la tarda, crec, i va ser un xoc molt dur, sí, clar, tant per ell com per mi ha estat un xoc molt dur. Per sort, igual ell va pensar també que ningú havia pres mal i endavant les atxes, com diuen, doncs a reconstruir-ho i ja ens en sortirem. Ha vingut, físicament? Sí, ha vingut, està molt present en el tema de la reconstrucció, li agrada molt decidir on va cada cosa i bé, sí, estem bé.
ajudant-me molt en el tema de reconstrucció i de plànols i d'una gana que... Parla'ns de la reconstrucció. De fet, els primers dies, quan vau fer les primeres valoracions amb Calent, vau arribar a parlar d'una recuperació d'un 40%, crec que ara això ha estat una mica més. Com ha acabat això? En tema de... Tenim una càmera frigorífica dins del celler, que és on embotellàvem i on teníem tot l'estoc. Per sort, aquesta càmera frigorífica és un panell sàndwich, va fer com una mica de matalàs sobre les ampolles i ens les va protegir bastant i vam perdre, jo crec, un 40% d'ampolles, o sigui, vam recuperar un 60%, vam salvar un 60% d'ampolles i en tema de doll, que era tot el que teníem a les tines teníem tant vins del 2018 com del 2019 com del 2020, allà vam perdre un 50% del vi, que ronden al voltant dels 15.000, entre 15.000 i 20.000 litres de vi que vam perdre. Allà a les tines, bueno, és on vam tenir més pèrdua perquè el propi pes de la taulada va fer obrir moltes portes d'algunes tines i va fer que per pressió perdéssim el vi. I ara que justament hem vist com estàs, ha sortit, o sigui, heu tancat l'estructura, no? Ara està tot a l'aire lliure, es fan els vins a l'aire lliure. Teniu unes tines que són les que heu pogut recuperar i ara quin és el proper pas d'aquest espai? O sigui, ara, clar, o sigui, suposo que quan tens una cosa te n'adones de la importància que tenia aquella cosa. I el problema d'ara és que estem fent tots els copatges del 2019, els estem fent com podem amb les tines que em queden, però aconseguint-ho, perquè has de pensar que l'edifici a sota hi havia tots els cubs de ciment, on antigament es feia el vi, que hi havia moltes botes que hi criàvem el 2019. Això per sort no es va veure afectat, per tant els copatges del 2019 sí que els podem fer i és el que estem fent ara d'etiquetant i embotellant els copatges del 2019 i això ho fem amb tines que hem recuperat o sigui, tot el vi que estem fent aquest any és un vi recuperat de sota les teules i que ha passat al Filomena i l'afondament de la teulada. I tot això és el que estem fent ara. El que passa que logísticament és molt estressant, és difícil de treballar perquè no treballes amb les eines que teníem abans, però també t'he de dir que el suport que hem rebut de tots els cellers que ens envolten i no només de Porrera, sinó de tot Catalunya i també d'altres empreses, tipus maquinària moderna, que ens va ajudar molt a l'hora d'etiquetar i embotellar els vins que vam treure de la càmera, cellers com Merum, Sant Genís i Baquer, molts altres cellers que ens han ofert el seu espai per nosaltres poder guardar palets, o sigui que ha estat realment espectacular l'ajuda. I això ens ha permès mantenir una mica l'activitat del celler aquests dies. Sí, de fet la solidaritat crec que és una de les coses que també n'heu tret en positiu, no? S'han generat diverses campanyes, jo penso que haurà rebut molt de suport de gent del sector, nacional i internacional, de fet també de fora, no? Sí, i això, Eva, em va molt bé que ho diguis perquè també recordo quan em vas trucar per fer el que estem fent ara, et vaig dir que a mi m'anava molt bé fer-ho per agrair a tota la gent que ens havia ajudat, no? I jo crec que no podré agrair mai prou en tota la vida que viuré, que espero que sigui molt llarga, de l'ajuda que hem rebut, no només de suport moral, sinó de suport també econòmic i de la gent que ens ha mostrat la seva estima cap a nosaltres i ha estat realment espectacular i la primera acció que es va fer va ser l'Antoni Bassas, juntament amb la seva dona, la Mariona, van crear una web que es segueix dient Reconstruïm Batllac, on volíem vehicular totes les donacions. En aquell moment, quan va passar, molta gent em va dir Albert, fes alguna cosa per poder ajudar-nos, no? Jo estava en estat de xoc, per tant vaig dir, escolta, jo és que no sé ni per on començar. I aquests amics, molt amics, quasi família, com l'Antoni i la Mariona, es van oferir a portar-ho ells, a fer-ho ells, i la veritat és que tampoc els hi podré agrair mai prou tot el que hem fet i res, molt contents per això. L'altre dia parlàvem amb companys que com és que el sector del vi, quan passa una cosa així, hi ha tanta solidaritat. Jo suposo que penso que és perquè fem un producte que el fem també perquè la gent a casa seu sigui feliç, no? I nosaltres ja donem felicitat fent el que fem, doncs suposo que en un moment que ens passa això a nosaltres o que estem tristos nosaltres, ells ens volen tornar la felicitat d'alguna manera. Vull pensar que és així. I la veritat és que em quedava molt sorprès tant en Lluís com jo de tota la solidaritat. Solidaritat,
segueixen actives. De fet, la gent pot continuar encara donant suport, a través de la web que ens comentaves. Sí, tant com Brema Solidari, que també vull agrair tot el que estan fent per nosaltres, com des de la web de Batllac, on trobaran l'enllaç de Reconstruir un Batllac, es pot seguir donant suport i sí, segueix obert. I s'ha de tirar endavant, perquè de fet esteu enmig d'obres, com ens deies, i de fet tu l'objectiu que tens és que aquesta verema pugui entrar aquí. Llavors, quins terminis us plantegeu? Sí, nosaltres vam entregar el projecte a l'Ajuntament la setmana passada. Volem que els constructors estiguin aquí a principis de maig i em va molt bé tenir un límit de dia d'entrar a Brema, perquè a les obres és molt difícil saber, o sigui, saps quan comences però és molt difícil saber quan acabes, no? Però tenir un dia límit jo l'1 de setembre segurament he d'entrar a Raïm, per tant l'1 de setembre he de tenir un terra i almenys una coberta per poder entrar a Raïm. És que no tinc opció B, no puc entrar al Raïm a cap altre lloc, el meu objectiu és entrar-lo a la final i això és el calendari que ens hem fet ara, és que a principis de maig comencen les obres i que al setembre almenys la sala de vinificació estigui, tot l'altre no sé, acaba a finals d'any, però almenys la sala de vinificació sí. Que estigui ja de cara al setembre, perquè de fet aquí a la final teniu un projecte més ambiciós, no? Explica'ns què voleu fer-hi. Sí, és una pena perquè hi havia un projecte que es va acabar amb el Covid, que havia de ser un projecte. O sigui, al Celler Batllac a part del Celler Batllac, té una altra empresa que és Clos del Sentiu, que és la que vaig crear jo quan estava estudiant enologia, i és una empresa que es dedica sobretot a fer l'I+D del celler, o sigui, tot el que són proves amb varietats autòctones, fermentacions amb àmfores, coses així, ho fem amb l'altra empresa. I quan jo feia aquests vins vaig decidir que els vendria i faria un projecte que és el projecte de les dones, que és el projecte en què cada un dels vins té nom de dona gran del poble de Porrera, la Joaquina, la Catalina i la Matilde, i això és perquè tots els diners que fem amb aquests vins se'n van a l'Ajuntament per fer coses per la gent gran del poble. Això fa ja, diria que 6 o 7 anys que faig aquests vins. Aquests 6 o 7 anys m'han permès conèixer molt la vida d'aquestes dones, ja les coneixia abans, però encara molt més, i he après o m'han ensenyat que ja tenen un problema molt greu la gent gran de zones rurals, o no només de zones rurals, sinó d'altres llocs, i és que moltes d'elles estan soles tot el dia a casa, no? I elles el que voldrien és parlar, fer tallers, fer coses, dinar, sopar, i després anar a dormir a casa seu, però almenys que durant el dia estiguessin ocupades, no? I vam fer, i fins i tot es va parlar amb l'Ajuntament per fer una col·laboració, que una sala d'aquí baix, d'on estem ara, fos un centre de dia per aquesta gent gran, i això es pagaria amb el projecte de les dones i en col·laboració de l'Ajuntament, i així, perquè creiem des del celler que un dels problemes més greus que tenen la gent gran és la solitud, i jo volia intentar que això a Porrera no fos així, i a més a mi la gent gran, tant la Matilde com la Catalina com la Joaquina, m'han passat uns valors molt importants d'esforç i de perseverança, i que no vull que es perdin, i jo crec que tenim una cultura, no tots, però aquí tenim una cultura, tant a Catalunya com a Espanya, que estem una mica abandonant això, no? El valorar la gent gran i tot el que ens han donat, i jo el que vull és que això no passi i intentar posar en valor tot això. Per tant, la primera planta per sobre el celler estaria dedicat a un centre de dia, i ara fins a arribar on estem nosaltres. Després potser hi haurien apartaments, no ho sé, això no sabem encara. Després aquí a la terrassa on estem nosaltres, on tenim Porrera darrere, aquí és on jo volia acabar els tastos del celler, o encara no ho tinc previst, però sí, volia ser com un espai de tranquil·litat i de tast del celler. Sentir, no? La natura, ben bé, que la sentim des Clar, el maco d'aquesta terrassa és de l'edifici més alt de Porrera. Com que estem a la part nova del poble, tens tota la part antiga a davant, i o sigui, això és un edifici del 1880, però la part antiga hi ha edificis del 1700, no? Per tant, tens tota la part antiga, i hi ha unes vistes espectaculars, i per mi és una terrassa que jo quan estic molt estressat al celler pujo aquí dalt i és tranquil·litat. Sí. De fet, parles molt de Porrera, jo crec que és una de les coses que t'han pogut traslladar, no? Les dones, que dius la gent gran del poble, però tu sents Porrera, i perquè a més reivindiques molt la vida de poble, donar-li vida al territori, no? Bàsicament el vostre projecte ja és un projecte molt pensat per donar vida a l'àmbit rural, i de fet s'ha de fer més, no? Hem d'estar més a sobre de que això no es despobli, de que no hi hagi projectes que puguin carregar-se una mica el paisatge. Què hem de fer perquè això es reivindiqui més? Mira, amb el Covid, amb la pandèmia, es parlava molt, no? De que la gent
marxar de les ciutats i que repoblaríem totes les zones rurals, no? I crec que aquest altaveu, per exemple, aquí a Porrera no ha passat, no? Jo crec que no ha passat perquè també ens falten molts serveis, no? Quan surts d'un lloc on tens tots els serveis possibles, després te'n vas a un altre. També forma part de viure en una zona rural, no tenir tots els serveis, però almenys tenir uns mínims de serveis, no? Per exemple, un bon transport públic, una bona connexió a internet, que els teus fills puguin fer altres coses a part de l'escola, o puguin tenir escola, o que puguin, al sortir de l'escola, fer extraescolars, no? Tot això en zones rurals ens és difícil i també és veritat que en zones rurals, per exemple, com Porrera, trobar o poder adquirir cases en condicions on poder viure també és difícil, no? I jo crec que això és un peix que es menja la cua perquè al ser un poble o una zona com el Priorat amb poca població ens arriben menys diners o menys polítiques socials, poder, perquè són menys, per tant al ser menys i menys polítiques socials encara ens ve menys gent, no? I això potser s'hauria de revertir d'alguna manera, no? I no omplir-nos de la boca de anem a ajudar les zones rurals i després no les ajudem, no? Des de la política, no? I per tant jo crec que això canviaria molt en polítiques socials des de la Generalitat o des de la Diputació, en polítiques socials i polítiques econòmiques encarades a ajudar que la gent pogués adquirir, per exemple, cases o pisos socials als pobles i que pogués viure aquí i així potser no es despoblaríem, perquè també t'he de dir que com a celler o com a empresa que soc i que conec altres empreses, feina no em faltarà aquí al Priorat, no? Perquè també s'està parlant del turisme, dels hotels que es volen obrir, no? I cases rurals, per tant, feina segurament no em faltaria, que jo crec que falta és serveis i després que la gent pugui adquirir una casa a un bon preu i que pugui viure. Que puguin viure amb qualitat de vida. Al final és el que busques quan surts també de la ciutat, no? A més amb això Covid. Sí. I un altre entenc de les reivindicacions que s'ha de fer, més enllà de, òbviament, tot aquest suport i fer-los més habitables, està el tema del paisatge. Vosaltres teniu el Mas de la Rosa amb unes vinyes de més de 120 anys, sí, 120 anys, sí. I a més això és un patrimoni que s'ha de cuidar. Quantes generacions volem que ho veguin, no? Que segueixin treballant. Sí, jo crec que el futur de... O sigui, ara parles del Mas de la Rosa, que acaba de ser distingit amb la màxima distinció que pot tenir un vi al Priorat, que és Gran Vinya Classificada, que això jo crec que és una cosa que el Priorat, la denominació d'origen, ha fet molt bé, no? Que és distingir la vinya, no? Classificar la vinya, no? Mas de la Rosa, per ser una Gran Vinya Classificada, és igual al celler que la tingui, no? Perquè el que és important és la vinya. I això està molt bé perquè el celler, en el meu cas, jo estaré els anys que estigui, els meus fills estaran els anys que estiguin, però la vinya, segurament, esperem que el canvi climàtic no ho canvi, però també estarà molts més anys, no? Per tant, que es classifiqui la vinya està molt bé, no? I això és el que deies tu, no? Que moltes generacions hagin treballat el paisatge que ens envolta, li dona riquesa en aquest paisatge, no? Per tant, hem d'intentar no perdre-la, no? Per tant, quan es parla d'instal·lar parcs eòlics o aerogeneradors aquí al nostre voltant, hem de vigilar molt i hem de vigilar molt on els fiquem, no? Jo no estic totalment en contra que es fiquin energies renovables, perquè crec en elles, però sí que s'hauria de fer un estudi d'on es posen, no? I això és el que ara estem patint aquí a Coll de la Teixeta, aquí al costat, no? Però sí, el territori és el que ens fa ser únics, no? I si vindrà gent aquí tant a viure com de turisme és gràcies al territori que ens envolta, i això és important. Això és importantíssim. I la feina que s'està fent en general té molt de valor, fins i tot amb l'àmbit de l'enoturisme, no? Que abans també mencionaves. De fet, una de les activitats econòmiques que ara també es pot vincular molt amb paisatge i vi té a veure amb l'enoturisme. I també vosaltres esteu fent aquesta aposta, no? Esteu buscant també la manera d'atraure la gent amb activitats. Què oferiu? Nosaltres, al celler, des de fa, jo crec que ja... Des que vaig arribar jo, que deu fer 10 anys, crec, aquí al celler, vam obrir visites al celler. Abans no es feien visites perquè al ser un celler d'un propietari famós, moltes vegades és molt difícil vehicular aquestes visites perquè molta gent venia aquí al celler i pensava que estaria en Lluís Llach tocant el piano dins i no se'l trobaven i es desil·lusionaven i després la visita no servia, no? I quan vaig arribar jo també va ser el moment que en Lluís Llach deixava de cantar, per tant em permetia ja obrir les portes del celler i visiteu-nos i veniu-nos a veure, no?
i des de fa 10 anys que fem visites cada setmana, ens van molt bé, la veritat, però m'ajuden en moltes coses. Primer m'ajuden molt a explicar el meu producte directament al qui l'ha de consumir, m'ajuden després a poder vendre el meu producte a porta de celler, per tant, no haver de gastar tants diners en el transport de les nostres ampolles, no? Que això també és petjada de carboni, contaminació, tot i que això entenc que per una zona com el Priorat no canviarà molt, no serem com Suïssa, que venen un 1% d'exportació, no? O a Priorat serem exportadors per moltes raons, per preu, per cultura vitivinícola de moltes altres zones més grans que no pas aquí, per moltes raons, però m'ajuda això. També m'ajuda, com he dit abans, que la gent que em ve a visitar es queda a dormir, a sopar o a dinar, per tant deixem l'economia del poble, però també entenc que l'enoturisme ha de ser un enoturisme sostenible, un enoturisme tranquil, i també entenc que qui ens ve a visitar, si dorm en zones com Porrera o Torroll o llocs, ha de tenir serveis, no? I per això en un futur, juntament amb dos amics, amb el Roger i la Maria i la meva dona, l'Isa, hem pensat en un espai que tenim aquí en una vinya al mig del poble, que es diu El Colomer, en obrir un restaurant cap de setmana, dimarts, dissabtes i diumenges, perquè aquesta gent que ens visita es quedi al poble a dinar, a sopar i és una mica tancar el cercle de tot això. I aquest és el projecte que tenim entre mans. I això, a punt de veure la llum. Sí, jo crec que, bueno, havia de veure la llum també ara, però això veurà la llum segur i ja tenim dates que serà l'abril-maig de l'any que ve. O sigui que estàs per endavant amb molts projectes, òbviament. Sí. Comencem amb la reconstrucció, sí. No? A poc a poc. Sí, el projecte... Ara tinc, la veritat és que el camp és la reconstrucció del celler, que també reconstruïm el celler, però, hosti, em deien al principi, quan va passar, tothom em parlava d'una oportunitat, no? Hosti, quan a mi em parlaven d'oportunitat, jo deia, és que, aviam, per mi no és una oportunitat, perquè mira, hagués estat una oportunitat si jo hagués volgut reconstruir el celler. A mi em va venir donada per un desastre, no? Per tant, no és una oportunitat, però sí que m'ho agafo com una responsabilitat de fer un celler molt més eficient del que tenia, de fer un celler amb molta més llum del que el tenia, o de fer un celler molt més fàcil de treballar pels que hi treballem del que el tenia. No? I potser això és la idea que tinc ara, no? La responsabilitat de fer un celler diferent del que tenia, però que a la vegada tingui tot això que t'he dit, però no és una oportunitat. També parlava d'oportunitat quan hi va haver la pandèmia, no? El Covid. Això agafem una oportunitat. Hosti, una oportunitat... Però estem patint, sí, no? O sigui, està patint la vinya, veniu d'un any de míldiu, veniu de tota una situació pandèmica complicada. Però tornem a les tempestes, no? Que després de la tempesta som diferents, però d'aquesta tempesta hem d'agafar tot el que hem après, no? I posar-ho en pràctica. No? I jo crec que ara tot el meu camí canvia ara, la vida me l'agafo d'una altra manera molt diferent que d'abans. I això és el que m'ha fet també la Filomena. Sí. Has pensat de posar-li Filomena a un vi? La veritat és que, com que tinc la Catalina, la Joaquina i la Matilde, però Filomenes no n'hi ha cap a Porrer, que està Filomena, no? I no tinc pensat. L'altre dia també deien si faria un vi especial de la final. La veritat és que el dia a dia no m'ha deixat pensar en tot això i no ho tinc previst, però bueno, no ho sé. Tinc un vi que va quedar una tina super arrugada de teules, que va caure les teules a sobre, i em deien que aquest vi, que de moment no l'hem botellat, el tinc guardat, m'han dit que aquest vi podia fer alguna cosa especial, però la veritat és que tot el vi que vam recuperar sota és especial per mi, per tant no tinc res. Tot té la importància de lo que has viscut. Sí. Li donem les gràcies a Murakami, jo crec, no? A Murakami, sí. Aquestes reflexions internes sí. I sobretot convidem a la gent, no? A cuidar el paisatge, reivindiquem territori